No sé si vostè és conscient mateix de les coses que ha estat dient. Val? I vostè ha dit que els diners han d'estar en les butxaques dels ciutadans. Val? Quan es refereix a impostos directes, l'impost sobre la renda. I jo li pregunto, què tenen que estar en les butxaques dels ciutadans? Per a pagar taxes hospitalàries? Perquè això és el que vostès diuen. Per a pagar les taxes del copagament dels serveis socials. No pot ser igual la persona o la família que té ingressos superiors de 100 a 120.000 euros no pot ser tractat fiscalment igual que la persona que no té cap tipus d'ingrés, que en aquests moments hi ha centenars de milers en aquest país. No poden ser tractats igualment, perquè si es tracten igual, com vostè diu, estem tractant-los desigualment. I això és el que vostès fan així, en esta llei. Per això nosaltres tractem de llevar taxes, llevar-les algunes perquè ens semblen que afecten a totes les rendes de forma indiscriminada i per tant penalitzen a les rendes més baixes, tractem d'augmentar les taxes d'aquelles activitats que ens semblen pernicioses o que poden generar externalitats que després haurem de cobrir entre tot el món, i el que fem és tractar d'augmentar els impostos directes per a precisament dotar de major progressivitat el conjunt del sistema. Parlar de que no es poden rebaixar les taxes sanitàries o del carnet jove quan estan rebaixant les taxes al joc, que és una activitat que inclús des del punt de vista moral hauria de preocupar-nos una miqueta, val? Jo sincerament és que no ho puc entendre. Vull dir, això explica-li igual a la ciutadania. Com poden dir això? Com pot dir que no poden llevar les taxes per fer anàlisis, però en canvi sí que poden baixar-li les taxes als cartons de bingo? Però en quin món vivim?